Ara, Berta. Doncs que després de setmanes de negociació amb l'administració, finalment l'Institut Terra Roja ha aconseguit aquesta semipresencialitat. Ha aconseguit fer 3 hores a l'aula i 3 hores a casa. A més, recordem que al llarg d'aquestes setmanes han fet vaga cada dimecres per aconseguir-ho i que era un model que comptava tant amb el suport dels pares com també de tots i cadascun dels docents. La Bea Duadó és a l'Institut per veure quina és la situació ara mateix i quan podran tornar, Bea, els alumnes a aquestes classes semipresencials. Doncs, Xavi, podran tornar aviat, però ara, de moment, només hi ha un grup que està fent classes semipresencials. Es tracta de primer de batxillerat. És aquest grup que tenia les altes ràtios de fins a 35 alumnes, però la resta, de moment, estan fent tots classes de forma 100% presencial. I això ja ha portat conseqüències. Han arribat queixes d'alguns pares al centre i també hi ha alumnes que directament han deixat d'acudir a l'escola. A l'institut, ens explicaven que, per exemple, ara a l'hora del pati, com que hi ha més alumnes, és més complicat perquè costa mantenir les distàncies i no trencar els grups bombolla. Ens acompanya la Mercè López, ella és la directora de l'Institut Terra Roja. Bon dia, Mercè. Bon dia, Bea. M'imagino que esteu molt contents perquè finalment podeu aplicar el vostre model semipresencial. Què heu hagut de fer perquè us doni llum verda? Doncs mira, sí, estem molt contents. La veritat és que hem hagut de treballar molt i sobretot fer molta pinya. Els professors, per una banda, han estat els que han organitzat mobilitzacions, han parlat amb la premsa i s'han constituït en assemblea de treballadors i han demanat una mediació amb el departament. Però l'equip directiu hem esgotat la via administrativa i hem sol·licitat ser un centre pilot per a l'ensenyament híbrid i, sobretot, amb la idea de fomentar el treball digital. També hem comptat amb el suport de l'Ajuntament, que voldria reconèixer-ho des d'aquí. Aquest matí hem conegut que la Generalitat estudia a partir de la setmana que ve permetre que els centres de secundària, a partir de tercer de l'ESO, apliquin aquest model híbrid, una cosa semipresencial que més o menys és el que demanàveu fer vosaltres. Què n'opines d'aquesta mesura? No podia ser d'altra manera, donada l'evolució de la pandèmia que estem veient aquests dies. La veritat és que com menys quantitat de gent hi hagi a l'aula, més segur és estar a l'institut. El que penso és que aquest model híbrid s'hauria d'aplicar, com en el nostre pla, a tots els nivells, també a primer i a segon de l'ESO, si les famílies, com les nostres, estan d'acord. Perquè són perfectament capaços de seguir aquest tipus d'aprenentatge i els professors ens estem preparant molt en sèrio per atendre'ls.